Dos garrotxins van ser presents a la Copa de la Reina de Bàsquet dut a terme a Salamanca la setmana passada, com a jugadora Xènia Pons i com a segon entrenador Jordi Gelis de l'equip infantil del GEC Uni Girona, una competició reservada només a aquells clubs que tenen competint el primer equip a la màxima divisió del bàsquet estatal. Les jugadores liderades per Francesc Ferragut van arribar fins a la final, superant totes les expectatives. Ens esperàvem passar a la fase de grups. La competició va comptar d'una fase de grups, una semifinal i una final. El divendres vam jugar a la fase de grups, que va ser molt dura perquè van ser 3 partits al mateix matí i vam aconseguir passar a les semifinals, i allà sí que ens quedava l'expectativa de si podríem arribar a la final o no. I les nenes van fer un partit increïble i ens van poder plantar a la final, que sincerament els dos entrenadors no ens ho esperàvem. La minicopa va donar la possibilitat als diferents equips gaudir d'una experiència pràcticament professional, jugant, per exemple, en pistes que estan acostumats a veure per televisió. Ara ho dèiem, ha sigut una bombolla de 4 dies, no? Perquè, ostres, et sents, tot i ser infantils, et sents professionals durant aquest període. Estàs a hotels, estàs competint amb àrbitres d'un nivell superior, amb tot. La Xènia fa només un any que va tancar la seva etapa al Club Bàsquet Olot per fer un pas més i jugar a la Pedrera de l'Uni. Un any de molt aprenentatge i de creixement personal. Amb les companyes ens hem fet molt, molt ràpid, i a l'equip jo ja coneixia algunes nenes d'altres tecnificacions o coses que he fet. Aquesta temporada he après molta tècnica individual i també com a jo, com a persona, doncs a superar-me més a l'hora dels nervis i tot, i estar més tranquil·la a l'hora de jugar. Tant per la Xènia com per en Jordi, experiències com aquesta suposen un pas més a l'escalada per arribar el més amunt possible en el món del bàsquet.